L'àrea de difusió i didàctica de l'Endo Museu Valencià d'Etnologia per al 2022 té un bon grapat de projectes. En l'àmbit de la difusió continuarem amb els nostres cicles, el Calip de les Paraules, el cicle de cinema incontrolat, que és un cicle d'etnografia i cicle documental, que encetaren l'any passat i va tindre molt bon èxit. Continuarem, òbviament, també amb el cicle Etnomúsic, que enguany incorpora grups de diferents llocs com de València, de Castella-La Manxa, del Magreb i d'Andalusia. Este programa enguany proposa una activitat nova, que seria un concert per a públic familiar, a més dels públics joves, que ja vam encetar l'any passat, i eixirem, el Etnomúsic eixirà als municipis. En l'àmbit de la didàctica, continuarem amb els nostres tallers i visites guiades per a escoles i també les propostes de visites guiades per a públic familiar i grups i col·lectius culturals. Desenvoluparem el nostre programa de tallers de referents a l'exposició permanent del museu i encetarem i continuarem amb el programa sobre salut, la Caixa dels Records, que és un programa que tracta o dirigit a persones amb demència en estat inicial. A més, desenvoluparem un projecte dins de l'àrea d'aquesta nova línia de benestar i salut que ja vos anirem informant al llarg de l'any.